Bé, bon dia a tots i moltes gràcies per la vostra assistència. Jo faré una xicoteta introducció i no me puc estar de donar-vos l'enhorabona, a vosaltres i a nosaltres i a tots plegats, perquè arribar fins ací avui ja és un èxit. És un èxit haver tingut l'oportunitat de ser escoltats per les administracions, de tindre la capacitat d'organitzar un event com aquest, que encara que sembla una miqueta desangelat perquè esta sala és immensa, estem molt contents de la inscripció. Sou 150 els inscrits i vora 50 els participants invitats en les diferents ponències, panels i grups de discussió. Això vol dir que serem capaços de posar a treballar en bateria prop de 200 serveis per a pensar i per a dissenyar estratègies que han de replegar un futur pla de foment del llibre i la lectura del País Valencià. Vos dono l'enhorabona i també vos trasllade la responsabilitat. És un verdader compromís que hem d'assumir amb enteresa i amb coratge. Tenim a les mans la responsabilitat de fer un pla de foment del llibre i de la lectura des del sector del llibre, però per als lectors i per a este país. Això ho hem de tindre clar i assumir amb responsabilitat. I des del sector d'una manera participativa, com bé ha dit el secretari autonòmic, entre tots, editors, escriptors, llibrers, il·lustradors, bibliotecaris, mestres, etc. Entre tots hem de fer, i la responsabilitat és de tots. Per això, aquest simposi s'ha plantejat d'una manera participativa. Aquest simposi està pensat per a aportar entre tots el que seran les línies mestres del pla. Després ahir, en la presentació del pla, alguns preguntaven, bueno, i el pla, no? El conseller diu que serà participatiu, el president de la Generalitat diu que ja està ahí el pla, però on està la molla, no? Què és el pla? Doncs la resposta és fàcil. El pla serà el que nosaltres vulguem, entre tots. El que ells cada sí és el que assenyalarà les línies bàsiques del pla. I, bueno, tot discurs inicial té també un capítol d'agraïments. Encara que no està, vull agrair-li personalment a la directora general de Cultura i Patrimoni, Carmen Amoraga, el seu entusiasme i la seva dedicació per fer possible aquest moment. Des del dia 0 del seu nomenament va assumir la necessitat de redactar un pla de foment del llibre i la lectura i des del dia 0 del seu nomenament ha comptat amb la Fundació Full com a el braç que desenvolupa aquest pla. I just és reconèixer-lo. També, encara que ja ho ha fet el president de la Fundació, jo personalment vull agrair i molt a l'equip que ha fet possible aquest simposi, en especial a la professora Gemma Lluc, que ha dirigit tot aquest equip, que ha convidat a més de 50 participants a donar les seues propostes de línies d'acció que ha de contemplar el pla. Evidentment, agrair també als 50 participants, panelistes, ponents, membres dels grups de discussió i també les 150 persones que vos heu inscrits per a participar en el simposi. Bé, faré 5 cèntims de quina és la dinàmica del simposi. Comencem amb aquesta primera sessió amb 3 ponències, marc, una sobre la lectura, sobre la política del llibre i sobre les polítiques de biblioteques, i a aquesta sessió le continuaran 3 sessions de panelistes.
que replegaran la mateixa temàtica. Hi haurà un panel sobre el llibre, un panel sobre les biblioteques, un panel sobre la lectura, sobre les biblioteques i l'escola i un panel sobre la lectura. A aquests panels estan convidats 3 o 4 persones del panel implicats en el sector i el que se'ls ha encomanat per anticipat és que presenten el que han de ser les seues propostes des del seu àmbit perquè siguin incloses dins de l'àmbit d'actuació del Pla de Foment del Llibre i la Lectura. I demà tindrem les sessions de discussió. Hem pensat en 7 sessions de discussió, suposo que tots heu vist a la pàgina web les temàtiques i que ja esteu inscrits a un grup de discussió concret. Els grups de discussió se celebraran simultàniament. Això vol dir que ocuparem 7 espais d'aquesta facultat. Demà a primera hora, així en la porta de la sala d'actes, hi haurà un llistat d'espais que anem a ocupar i una persona que us indicarà exactament on heu d'anar si voleu participar bé en el grup de discussió de biblioteques, bé en el grup de discussió d'editors, bé en el grup de discussió de llibreries, etc. Aleshores, demà de matí directament anirem tots a cada un dels grups de discussió. Els grups de discussió estan fornits amb un coordinador del grup i amb 3 o 4 persones que ja venen amb treball fet. Però, evidentment, contem amb la participació de tots vosaltres. Tots els que esteu inscrits heu de participar del grup de discussió i vos encoratgem a que d'ací a demà apunteu en un paperet algunes propostes que penseu que són imprescindibles per al pla. Les conclusions d'aquests grups de discussió s'incorporaran a un document de conclusions que demà a partir de les 12 serà llegit en aquesta sala i després ja tindrem l'acte de cloenda en el que ens acompanyarà el conseller de Cultura. I comencem ja en la sessió de la primera sessió del matí. Tenim tres ponències, com he dit, de l'àmbit de la lectura, del llibre i de les biblioteques, i per a il·lustrar-nos amb les 3 ponències de referència tenim amb 3 experts de llarguíssima trajectòria professional. En primer lloc prendrà la paraula la professora Gemma Lluch, que és professora titular de la Universitat del Departament de Filologia Catalana en aquesta casa, la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació de la Universitat de València. És doctora en Filologia i Premi Extraordinari de Doctorat de la Universitat de València. Imparteix docència en el grau de Filologia Catalana i en el màster oficial d'assessorament lingüístic i cultura literària. També col·labora amb el màster de promoció de la lectura i la literatura infantil de la Universitat de Castella-La Manxa i en el màster propi de lectura, llibres i lectores infantiles i juveniles de la Universitat de Saragossa. Forma part de l'estructura de recerca interdisciplinar ERI Lectura de la Universitat de València. Les seues línies d'investigació se centren en l'anàlisi de la promoció virtual de la lectura, disseny de plans de lectura i comprensió lectora, narratives per a adolescents, història de la lectura i de la literatura infantil i juvenil. Gemma és amiga i ha estat col·laboradora històrica de l'Associació d'Editors en projectes de foment de la lectura, com ara les 3 edicions de l'Escola de Pares i Mestres que vàrem organitzar al marc de la Fira del Llibre de València, l'organització i la direcció del primer simposi sobre el llibre, la lectura i les biblioteques, que se va celebrar en 2009, i també d'una col·lecció d'entrevistes sobre la lectura, on varen tenir importants convidats per a presentar-nos els plans de foment del llibre i la lectura d'arreu del món. I, sense més, li cedix la paraula a la professora. Moltes gràcies. Primer recordar-vos que en la part final del programa teniu l'etiqueta per a Twitter, per a compartir. Tenim una comissió d'estudiants meravellosa que ja està compartint en Twitter i que són bons especialistes, però si voleu compartir estaria bé per recollir tots els comentaris i crear un diàleg virtual.
Bé, en primer lloc, en nom de Josep Maria Baldaquí, que estan així en la primera fila, d'Àngels Francesc, d'Anna Esteve, de Dari Escandell, i en el meu, volem agrair a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esports, a la Direcció General de Cultura i Patrimoni i a FUI, la confiança dipositada en nosaltres per a l'assessorament tècnic sobre el pla de foment del llibre i la lectura. Quan fa 2 mesos ens vam demanar elaborar les primeres accions per a la implantació d'aquest pla, com a grup d'investigació i de treball, nosaltres ho vam sentir que era un honor i alhora un repte important. En les primeres reunions vam començar a compartir quines eren o quines podien ser les idees clau. Primera, les polítiques de lectura han de ser reconegudes com a part fonamental del benestar social i de la qualitat de vida col·lectiva. Hem de repensar aquestes polítiques com a motor d'inclusió, de cohesió social i com a forma fonamental de participació ciutadana. 2. El temps de les polítiques, de la política, no és el temps de la cultura ni de la lectura. El temps de construir accions, d'acompanyar-les, d'avaluar-les i de repensar-les i investigar-les no és el temps de Twitter, no és el temps de les xarxes socials, ni és el temps dels relats audiovisuals, ni de les nostres ànsies d'arribar ràpidament al final. Les polítiques públiques, culturals i concretament, sobretot les de lectura, són lentes, si volem que tinguin resultats en el temps. Les pràctiques de lectura, tercer, han canviat. Triomfen majoritàriament aquelles que són una experiència vital tant per al destinatari de les polítiques com per al mediador que les porta. I això només s'aconsegueix si les accions que se programen tenen una durada en el temps, si són acompanyades per persones qualificades, si són avaluades per a garantir-ne la millora, si donen visibilitat als actors que hi participen, a tots, als territoris on tenen lloc i a les cultures des de les quals es creen, si en definitiva es transformen en una experiència individual i social. 4. L'anomenat tradicionalment foment de la lectura ha canviat tant que en aquells fòrums internacionals en els quals ens reunim cada vegada més tenen un paper fonamental nous actors, per exemple, economistes i antropòlegs, que ens ajuden a saber quantificar què li retornem a la societat del que la societat ha invertit en lectura. El concepte RSI, retorn social de la inversió, és un concepte que hem d'incorporar al nostre llenguatge. És una mesura monetàriament els beneficis directes i indirectes que genera una política, un projecte o un programa de caràcter social. És a dir, quantifica els beneficis d'un programa en aspectes que no es poden valorar de manera directa en una unitat de mesura financera. Hi ha programes arreu del món que ja porten temps utilitzant-los. També actors nous com els analistes de sistema de les plataformes de préstecs digitals, que són fonamentals, per exemple, per obtenir dades inestimables per a poder dissenyar pràctiques de promoció de la lectura basades en dades autèntiques i no en impressions o en gustos personals. Però també perquè aquestes dades puguen generar recomanació electrònica no basada, com ocorre en les plataformes de compra digital, de llibre digital, no basada en criteris comercials, sinó en aquells criteris que a nosaltres com a societat ens interessa. I 5, òbviament, la lectura, les polítiques de lectura no poden centrar-se únicament en el llibre. Com molt bé exposa Michael Bhaskar en un llibre força citat darrerament, cal diferenciar entre continguts i els marcs que presenten aquests continguts. Però atenció, perquè també unes bones polítiques de lectura esdevenen bones polítiques del llibre. És des d'aquest escenari i, òbviament, d'altres que hem començat a dissenyar aquestes primeres accions del pla. Partim de treballs ja fets, d'investigació, de documents, d'experiències similars, sobre pràctiques de lectura, etc. I per a definir, per a presentar el pla,
el pensem en 3 apartats. En el cas del marc conceptual, a més de tindre clar quin tipus de pla volem, i ja s'ha comentat, un pla on hi participi tothom, hem de consensuar quin tipus de lectura promocionarà les polítiques públiques. Les investigacions en contextos similars al nostre, al context valencià, ens parlen d'un canvi de paradigma lector que genera un ecosistema tant del llibre com de la lectura nou i, per tant, reclama una manera nova de fer polítiques de lectura. Òbviament, aquest panorama ens canvien les preguntes, ja no són les preguntes d'abans, ens han canviat totes les preguntes i això ens força a pensar d'una altra manera. Des de l'equip d'investigació, aquelles que hem pensat que són fonamentals són les següents. Quin és el centre? Llibre o lectura? És un fet que el centre s'ha desplaçat i ja no l'ocupa el llibre, però també ho és que el llibre en paper i en digital proposa encara un tipus de lectura que la legitima, a més de generar-ne una indústria important que cal considerar i treballar. Però quin tipus de llibres han d'estar en un pla de lectura? Cal donar ajuda, per exemple, als llibres de recomanació escolar que ja tenen una bona venda? Hauríem de potenciar, per exemple, aplicacions de lectura en valencià per als més menuts, per a tauletes electrònics i mòbils, que tenen un cost molt elevat, però poca venda, i aleshores segurament reclamarien una potenciació per part de l'administració? I quin tipus de lectura? Poden estar en el pla pràctiques que ensenyen a llegir l'aplicació del metro per al mòbil a la gent més gran per a que no hagi d'estar esperant en les parades del metro? O aquestes indicacions gràfiques que tenim en les parades d'autobús i que sovint la gent ens pregunta en quina parada estic i a on vaig perquè no saben llegir aquells gràfics. En quin tipus de format? Òbviament en tots. Paper, llibre electrònic, mòbil, pantalla, cartell. Quin tipus de lectura? Tradicionalment, totes les accions s'han centrat en el relat més comercial o en la literatura infantil i juvenil. Però i la premsa? Que fa anys era un dels objectius de treball de lectura en els centres. I la lectura literària? I la lectura de webs de fragments a través de mòbil que triomfa al Japó entre els lectors en el metro? Amb quina finalitat? Llegir per plaer o el plaer de la lectura és un dels eslògans més repetits i més controvertits. Jo personalment poso un poquet. Més polèmic. Però anem més enllà d'aquest. Proposem introduir llegir per a informar-se, llegir per a viure, llegir per a insertar-se laboralment, per lligar lectura i territori, per a promocionar el turisme cultural a través de la nostra literatura. Per a quins àmbits de lectura? Òbviament per al personal, però també el públic, també l'educatiu i un llegir per aprendre no només en el context escolar o en les edats escolars. Aprenem a totes les edats, absolutament a totes les edats, i la lectura per aprendre ha de ser una de les accions del pla. També per a l'àmbit professional. Hem de pensar accions de lectura de textos destinats a l'activitat professional. Amb quin tipus de lectors? Paradoxalment, i no és difícil d'entendre, la majoria de les campanyes s'han pensat per als més menuts, la franja d'edat més lectora arreu del món. Cal pensar campanyes per a pares i avis, perquè a més, ahir amb una acció obtenim dos beneficis. Els pensem com a lectors, però els pensem com a mediadors de les criatures que després seran lectors. Està absolutament comprovat en qualsevol investigació que la lectura a casa, quan s'encomana de menús, continua. Lectura per a nouvinguts, com a forma d'inserció cultural i d'inserció social. En quins espais? Més enllà de l'escola o la biblioteca, cal sumar altres llocs. D'això en sabeu molt els bibliotecaris. Heu tret els llibres a la plaça, heu tret els llibres a les platges, també. Per això pensem que cal treballar encara més els llibres, la lectura en els mons virtuals, en els cines, mercats, hospitals. Comptem amb quantitat d'experiències d'hospitals on està demostrat que la lectura acompanyada als malalts ajuda i molt
en la seva recuperació. En el marc contextual, a l'hora de dissenyar les accions, hem de tindre molt clar on el posem en marxa aquest pla. Bé per adaptar o dissenyar una pràctica de lectura. Per exemple, necessitem informació sobre el context, sobre els destinataris, però informacions que moltes vegades no estan lligades directament a la lectura, nivell socioeconòmic, quin estudi tenen aquestes persones, quins interessos, quins hàbits d'oci practiquen, quins hàbits culturals, perquè, per exemple, si l'hàbit és anar al centre comercial, segurament caldrà posar petites biblioteques en els centres comercials que és on va i dur el llibre on estan les persones. Sobre els espais, quines biblioteques públiques i escolars, llibreries, quins llocs hi ha amb possibilitats de crear experiències de lectura. La legislació. Hem de partir d'una legislació que ja està feta, hem de veure quins buits hi ha en aquesta legislació i hem de proposar noves legislacions que ens ajuden a funcionar. Estudis. En la majoria de les propostes que s'han presentat al simposi, i us mostre el que ja tenim tot vostre de les vostres propostes, heu dit repetidament que necessitem estudis. Perquè partim d'una davallada dels estudis anteriors molt preocupant. Per exemple, abandonament de l'estudi particular sobre el foment i hàbits de lectura que la Conselleria encarregava habitualment a Connecta en el 2011. La versió estatal amb dades valencianes del Pla de Fomento de la Lectura del Ministeri d'Educació s'abandona en el 12 i la Conselleria només aportava dades generalistes amb caràcter merament comercial a l'anuari de l'edició espanyola de llibres del 2014. Per tant, necessitem estudis sobre població escolar, població familiar, població adulta, etc. Investigació sobre lectura. Sabem que la tendència mundial és que cada vegada més gent llig el mateix. Això ho sabem. Però passa el mateix al País Valencià? Hi ha un model de best-seller valencià? Com, per exemple, el triomf de lectures com les 12 llaves de Maria Villamayor, amb rutes per la ciutat de València i en un circuit de lectura que no és el nostre, l'incloem en aquest pla de lectura i on arriba a molta gent que no estaria en aquest lloc. Necessitem saber quina és la tendència de lectura per saber quines accions són les més adequades. Però també és molt important divulgar dades dels estudis dels grups d'investigació de la universitat. Aquesta universitat té un grup, l'ERI Lectura, que treballa en investigació de lectura en pantalla o de lectura fàcil, que hem d'aprofitar tot allò que fa. Hem de divulgar a tota la societat i als mediadors tot el treball que se fa en la universitat i no ser oli i aigua. Biblioteques públiques i biblioteques escolars. Necessitem un mapa de biblioteques públiques valencianes, de les escolars, però sobretot sabent la tipologia, espais, descripció del fons, gestió del fons, llengües presents en el fons, serveis específics per als diferents usuaris, si són especialitzades, quina col·laboració hi ha entre elles, quines són les accions de difusió, quina presència tenen en internet, què se fa en internet, el mateix sobre biblioteques escolars, i el més important, i una de les cabòries i de les accions concretes que anem a presentar, quina relació hi ha en cada barri i en cada poble entre la biblioteca pública i la biblioteca escolar. Llibreries. Òbviament, el mapa de llibreries valencianes, per mida, per fons, per volum de vendes, per tipus d'activitats que se realitzen, per campanyes d'animació lectora. Recordem que la llei del 2007 del llibre diu que la llibreria és alguna cosa més que una tenda. Això ja parlarà Chechu. La transformen en un context cultural. Per tant, hem de comptar amb elles per a les polítiques públiques. Relació amb la biblioteca, de la llibreria en la biblioteca, el barri i l'escola, etc. I els creadors. Quin perfil de creadors tenim? Quin tipus d'autor valencià tenim? Sabem, per exemple, que en relat adolescent la tendència mundial, tant en castellà com en el món anglosaxó, és que no és un creador lligat a l'escola. Tenim guionistes de televisió fent els grans bestsellers del relat
del relat adolescent. Quin és el creador de l'autor valencià? Quina professió té, quina edat, quin tipus de text té, quina presència a les xarxes socials té, com ven els seus llibres més enllà de l'editorial. Perquè, atenció, les ajudes a la creació, si escau crear aquestes ajudes, que ho hem de treballar, s'haurien de fer a partir de les necessitats de la societat valenciana, a partir del tipus de creació que necessita la societat. Accions de foment de la lectura preexistent. Aquest país ha treballat com a bèstia i per això proposarem un simposi sobre bones pràctiques de lectura. S'ha treballat i moltíssim, però cadascú en el seu lloc, perquè no ha hagut una administració que il·luminara tot allò que heu fet, tot allò que heu estat fent durant tots aquests anys. Aleshores, cal saber, cal fer un mapa de totes les pràctiques de lectura que s'han fet, des de l'escola més petita fins a la biblioteca més gran, des d'un hospital, un barri, una falla, des de tots els llocs. El marc operatiu ens planteja els dubtes, els interrogants per posar en marxa el pla. Des que teniu ahir vaig a destacar els següents. Primer, òbviament, les polítiques de lectura les fa l'administració. Dit això, cal comptar també amb l'ajuda de l'empresa privada i pública, però també amb els mitjans de comunicació, amb les persones interessades, amb aquelles persones que tenen una marca a internet i que hem d'utilitzar el seu perfil de Twitter, hem d'utilitzar la seva fanpage, hem d'utilitzar els seus blogs per a que transmeten també totes aquelles accions que fem de manera professional, més enllà de m'estic fent un cafè o me'n vaig de vacances. Necessitem accions destinades a la franja de població menys lectora i amb lectures adequades als seus interessos. Entre aquests, els prioritaris seran els pares i els iaios, perquè els volem involucrar com a mediadors del pla. Cal operar en espais on la lectura és estranya. Les rutes literàries són un model de bones pràctiques que ha triomfat en aquest país i en quantitat de llocs. I ha portat la literatura als carrers, a la muntanya, a les places. Ha portat la literatura on mai no estava, i parle de literatura, no de lectura. La pràctica de la falla El Mocador de Sagunt, per exemple, ha portat la literatura al seu llibret de falles, i el seu llibret de falles és pura literatura infantil. L'any passat Llenguany és poesia per als infants. I ha promogut quantitat de campanyes. No cite Nat Jordana perquè tothom la coneix, i cite altres falles que estan treballant molt també per la lectura. Cal operar amb objectius concrets i realistes, amb fites factibles d'aconseguir. Cal dissenyar accions amb un responsable, amb un acompanyament de l'acció que pugui garantir-ne l'èxit, però també amb una avaluació clara, amb uns indicadors i amb uns assoliments. Cal comunicar-nos entre tots els que treballem la lectura i comunicar tot el que fem, perquè hem fet i fem moltíssim. És per això que la primera acció que vam dissenyar des del grup va ser aquest simposi. Per què? Perquè entenem el pla com un escenari d'encontre i de participació dels diferents actors dels mons en els quals treballem la lectura. Perquè hem volgut fer memòria històrica i recordar tot el que aquesta societat ha fet i venim fent. L'exemple era el primer simposi. I perquè els objectius del simposi, analitzar, debatre i formular, marcaran el camí. Per això hem dissenyat aquest simposi convidant a les institucions i a totes aquelles persones que presenteu quines són les necessitats que el pla ha d'omplir i quines les accions que hem de dissenyar. Com a grup de treball, recomanem les següents accions inicials. Estudis que aporten la informació necessària sobre hàbits de lectura dels valencians, per saber quin tipus d'accions cal dissenyar. Estudis que aporten informació necessària sobre què s'edita, tipus de lectura, destinatari, formats, perquè d'aquesta manera podem detectar-ne els dèficits i saber quines accions podem promoure en aquells dèficits que no hi ha. Estudis que aporten la informació necessària sobre els espais relacionats amb l'ecologia del llibre, editorials, llibreries, biblioteques públiques i escolars, escola i altres espais susceptibles de transformar-se
en igual. Primeres accions, projectes de lectura que ajuden a consolidar la democràcia, la interacció social, que incloguen diferents edats i que tinguen com a punt de referència diferents contextos i que situen la biblioteca i els bibliotecaris com a punts neuràlgics. Lectura fàcil. Projectes de lectura que potencien l'escriptura social com a forma de transformar el lector en autor. Club virtual de lectura des de la Conselleria de Cultura. Transformar la literatura en patrimoni literari i cultural, com una mena de reclam del turisme cultural. Que la Conselleria cree espais virtuals per donar visibilitat a les bones pràctiques que actualment es realitzen, per formar els diferents mediadors i per generar un diàleg en el món virtual sobre lectures, sobre llibres, sobre autors i obres. En acabar aquest simposi, demà, una vegada revisem les propostes que heu presentat, més totes les altres que isquen del diàleg, proposarem les accions concretes per al pla. Volem agrair-vos a tots els participants la riquesa de les propostes que ja heu presentat i que presentareu. Quan Full ens va encarregar aquest treball, teníem clar que no anàvem a fer un constructo, una idea teòrica, que no anàvem a tancar-se davant de l'ordinador i a treballar una idea. Teníem clar que no tenim temps. Tenim clar que aquesta és la nostra oportunitat i com a grup de treball la nostra responsabilitat era fer-ho el millor possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Gemma. Gemma tenia encomanada la plasmació de com entenem el que ha de ser un pla valencià de foment del llibre i la lectura, quins actors, quin tipus, quins formats de lectura, quins objectius i quines accions, i crec que ha complit amplament amb l'encàrrec.